Doncs poc abans de l'inici d'aquest espectacle ens hem colat al backstage, al rerefons de la sala de plens, i som amb la Dafne Monroe i amb l'Escàndalo. Hola. Que, com veieu, no s'han pogut maquillar per l'ocasió. No, venim recent despertades de la siesta. Venim, vamos, anem així al supermercat tots els dies. Escolta, us hem enganxat, això sí, a mig vestir. Sí. Què ens falta veure aquí? Todo, tot, tot, tot. Falten talons, falten... és que falta tot, tot. On és? Ens ho ensenyeu? Aquí podeu veure una petita representació. A veure, no ho ensenyarem tot, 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 però podem fer una mica de tastet. Un taló, baixet, una samarreta rosa, ja veurem per què és. Igual que aquesta bata, ja veurem. Ai! Ai, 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 que tenim una sorpresa. I després, pues, molta lentejuela, flecos, plumes... El cul de mentira, això és un secret d'estat, eh? Això no ho hauria d'ensenyar. Això és el cul de mentira, això us fa aquestes una corbes... Una silueta més femenina. A la Beyoncé. Exacte. Tu penses que som homes, estem quadrats, o sigui, necessitem una curva més estètica, per així anar a dir-ho. Us ho treballeu moltíssim, ara falta més de mitja hora per l'espectacle, ja aneu així. A quina hora us heu posat a vestir-vos, a maquillar-vos, etc? A les dues i mitja, sí, més o menys. Què és el que us agrada de fer això? Jo crec que és com, o sigui, és projectar part de la nostra feminitat i sobretot com, és com jugar a nines però en un tamany real, que és super divertit. Et fas les teues perruques, et fas el teu vestuari i performeges, que és molt i guai. I creativitat a tope, o sigui, tot el que se t'acudeixi ho pots fer en un espectacle. A mi és el que més m'agrada, digui, què faig, què faig, què faig, i et poses a crear i pots crear una fantasia. En el cas de Caldes, el vostre espectacle tancarà tota la programació de la Setmana de l'Orgull, una setmana per reivindicar. Jo no sé si en el vostre cas també heu necessitat sovint fer aquesta reivindicació perquè heu patit discriminació pel fet de fer el que feu. Bueno, jo personalment discriminació no he patit, la veritat, però sóc conscient que segueix havent discriminació amics i gent que conec, llavors sóc conscient de lo important que és reivindicar aquestes coses i, bueno, al final també el món del drag i l'LGTB en general. I és molt guai que estiguéssim aquí perquè aquestes coses sempre es reuneixen a la ciutat, però nosaltres som els dos de poble i som de poble i fem això. O sigui, està molt bé portar aquest art als pobles, al món rural. Hi ha un concepte per les persones que surten de l'armari, que són de poble i van a la ciutat per fer-ho, que ara no em surt el nom concret, però és això que dèieu, no? Que sovint la gent de poble, a l'hora de fer aquest tipus de coses o de mostrar-nos com som o d'ensenyar les nostres aficions, ho hem de fer fora. Sí. Jo, per exemple, sóc d'aquí de Caldes, de sempre, i segueixo vivint a Caldes, el que passa que tot el tema del drac i de l'espectacle ho faig a Barcelona. I em fa molta il·lusió quan fem aquestes coses, que va passar també a Sant Jordi, que vaig actuar aquí a Caldes, i avui em fa molta il·lusió actuar a casa i a prop, al costat de casa. Fa molta il·lusió. T'has sentit més alliberat des de que Caldes t'ha contactat per fer aquests espectacles públics aquí al teu poble? Sí, em va fer molta il·lusió, la veritat. Va tenir es va rebre molt bé l'espectacle de Sant Jordi i em van contactar per el Dia de l'Orgull, per organitzar algun espectacle. I la veritat és que em va fer molta il·lusió tornar a actuar a casa. Ara que estem en aquesta Setmana de l'Orgull, com esteu vivint aquest retrocés que s'està fent en alguns punts de l'Estat respecte a les llibertats sexuals, de gènere, etc. És fort. O sigui, jo crec que hi ha com uns mínims establerts, que haurien d'estar establerts perquè tu pugues ser lliure de ser qui eres. Però jo no tinc por perquè realment al final estem aquí, anem a lluitar i no mos pararan. Doncs jo crec que va. A mi sí que em fa una miqueta de por veure certes coses i pensar que jo, per simplement de ser jo, se'm puguin treure drets fonamentals meus. I em sembla molt fort que hi hagi gent que pugui pensar així. Jo no he fet res dolent, jo sóc jo i m'estic expressant, però no estic fent mal a ningú. I em sembla molt fort que puguin arribar a certs punts, certes coses. Així que, bueno, esperem que no passi.
Us anava a dir que amb aquesta reflexió és un bon moment per deixar aquesta entrevista aquí, per agrair-vos que ens hagueu atès aquí en aquest backstage. Impressioneu molt, eh? Esteu guapíssimes. Gràcies, espero que sigui... Ara ens posarem perfum i impressionarem més. Doncs tenim moltes ganes de veure-us aquí fora, us deixem i fem això. De seguida les veiem en acció.